Aquesta primavera el Mercat Municipal de la Plaça Major complirà 75 anys i ho farà completament renovat. L'edifici que l'acull va ser primer escola i a partir de l'any 1934 va ser mercat. Per això li convenia una transformació que veurà finalment la llum aquest pròxim mes de març, després de prop d'un any d'obres. La remodelació exterior ja fa dies que es pot veure, però encara falta acabar d'enllestir l'interior. L'arquitecte Jordi Roca, l'Ajuntament i els paradistes han treballat a fons per convertir el mercat en un punt de compra modern i funcional que donarà resposta a les necessitats dels consumidors del segle XXI. L'històric edifici de finals del segle XIX s'ha convertit en un espai modern i funcional del segle XXI. Des de la façana fins a l'interior, l'equip de l'arquitecte Jordi Roca ha treballat per aconseguir fer del nou mercat municipal del centre un espai obert i funcional, ple de llum i amb una distribució més racional i amable, tant pels paradistes com pels clients. El repte és aconseguir que un edifici catalogat agafi un aire completament nou, doni una nova, aconseguir una nova dinàmica, que a més regeneri el barri, és a dir, regeneri la zona, conservant tot allò que el patrimoni ens marca, és a dir, l'edifici com a façana, com a emblema de la zona i d'una època. Això era un repte molt maco, molt interessant, ens hem divertit, hem treballat molt a gust, hem disfrutat molt fent-ho i ens sembla que hem aconseguit un edifici que durant uns quants anys serà un referent. L'arquitecte ha treballat l'alçada interior de l'edifici per aprofitar la llum natural i ha rebaixat el terra de manera que el nou mercat s'integra a la Plaça Major al mateix nivell. Per dintre no té res a veure, hem baixat el nivell i hem aconseguit que sigui una prolongació de la plaça. Jo crec que estarà, bueno, tenim moltes ganes del dia de la inauguració, veure com el poble pot disfrutar aquest edifici. El nou mercat acollirà 9 parades i la seva distribució interior ha estat consensuada entre l'Ajuntament i els paradistes, que ja gaudien del seu espai al vell mercat. En si, el que és la reforma està bastante bien. Hay algunos problemas que hay que pulir, pero estamos bastante contentos. O sea, no sé, más moderno, más útil, muchas cosas. Cambia mucho. L'Ajuntament ha treballat el projecte comptant amb la col·laboració i l'opinió dels paradistes, que han pogut dir la seva a l'hora de definir la nova distribució de l'espai. A ver, la distribución está muy bien ahora, o sea, porque si no estábamos muy separados y la gente le costaba pasar de una zona del mercado a la otra. Ahora se encuentra la gente que todo lo tendrá junto, puede verlo todo, y aparte con paradas grandes y bastante más vistosas y más modernas. La posada en marxa del nou mercat del centre anirà acompanyada d'un nou horari comercial. De dilluns a divendres el mercat obrirà en horari de matí i tarda i els dissabtes només al matí.